Estàs escoltant Factoria Esportiva, el teu podcast sobre l'actualitat esportiva en valencià. Hola, què tal? Siguen totes i tots benvinguts al vostre podcast preferit sobre l'actualitat esportiva en valencià. Heu de saber que estem prop ja del centenar de proletaris que han contribuït a que aquesta factoria continue funcionant. Ens esteu donant una calor a xarxes inconmensurable, però avui venim amb una estructura renovada, podríem dir, una estructura diferent, però com sempre anem a parlar de tota la informació amb el pròxim alcalde d'Alginet, amb el que podríem dir que és l'ambaixador de l'associació de jugadors que no han arribat a professionals perquè van tenir una lesió important al genoll i efectivament estem parlant del nostre Rafa Nogués una setmana més que t'aguanta el proletariat esportiu valencià. Com estem? Enhorabona, Carlos, en cada presentació te superes i sí, me reconec com a l'ambaixador de totes aquelles futures estrelles que per culpa del malestar dels camps es van lesionar i no van poder arribar a primera, segona, que és on haurien d'estar. Exacte, perquè tu no tindries sostre, no?, en aquest cas. No, jo, de fet, ja ho comentarem en algun programa. Podem parlar de que tingueres inclús algun contacte en la pedrera d'alguns equips que estan en les màximes competicions europees? He de dir que vaig tindre cert contacte en alguna escola de formació d'equips que futuriblement jugaran l'Europa League. No, que jugui l'Europa League. No, que jugarà. Efectivament, que juguen la Champions. Juguen la Champions. Jo no vaig a dir res més, jo vaig a dir que jugaran l'Europa League. Espectacular, espectacular. Doncs això, molta informació i una estructura nova que hem avançat, que avui podreu escoltar i que bàsicament se fonamenta en continuar fent el mateix però en una repartició del temps diferent, no? És a dir, a l'inici n'hi haurà informació, després n'hi haurà un poquet més d'opinió, més donada a la reflexió crítica i al puro raje. I, com no, continuarà el nostre amic Àlex i company amb el Polideportivo CV. Així que, si t'hi pareix, Rafa, anem a començar amb l'actualitat del futbol. El primer que he de dir és que des de Factoria Esportiva sempre ens adaptem i hem vist que aquest nou format se'ns acopla més. Així ja podem xerrar un poc més tu i jo, com fem quan quedem i fem una cerveseta. Pues igual, però en 2 cerveses. O 3. Així que, si te pareix, comencem en el futbol masculí. Anem a fer un repàs de l'anterior jornada i una petita prèvia. Empat sense gols del València contra el que era fins llavors líder de la primera divisió, la Real Societat. Un partit molt intens en el que va tindre tram de superioritat a la Real al principi sobretot i després el València se va fer a poc amb el partit i a partir de l'expulsió de l'Ustondo en el minut 76 pareixia que s'obria aquesta possibilitat del València d'endur-se els 3 punts. La Real no se va fer arrere, ni molt menys, va continuar atacant i sobretot aquesta ocasió en l'últim minut de Gallà, que no l'acaba de pentinar bé al centre de Carlos Soler, que podria haver suposat 3 punts per al conjunt txè. Pròxim partit contra el Rayo, un rival directe, en un bon inici, en una bona dinàmica del Rayo, el dissabte a les 4:15. Doncs sí, te parle del Llevant, que també va empatar, no va tindre gols, un conjunt granota que ja comença un poc a avorrir a la seva afició, no? L'altre dia, i me fa gràcia que ho fiques en el nostre guió, fiques divendres a les 9 que el nostre meravellós Carlos Fajardo va comentar a Radio Marca. No fa falta, no? Humiliar. Sí que fa falta, sempre. No fa falta. Doncs, efectivament, un partit que a mi no em va donar bona sensació. Jo crec que el protagonista principal va ser la pluja, independentment del nivell de xoc. Un Bilbao que se va acomodar al nivell del Llevant i el Llevant que no va trobar... Sí que va començar molt bé el partit, però que després no va trobar porteria. Així que, un altre empat per als granotes que després de 14 partits continuen sense guanyar. El pròxim partit serà contra el Betis el pròxim diumenge, a les 2. Així que continuaran jugant-se tot. Perdona, te faig un incís. Com tu, des de la teva postura de periodista que narra els partits del Llevant, com veus les instal·lacions? N'hi ha catering? No, que va.
a la premsa mai mos tracten així, però en cap esport. No tens cap privilegi? Tema Has dit papeo, que eres de factoria? mai. Bueno, les que sí que s'endugueren papeo va ser el llevant femení. Ja veurem que la Que ben dinàmica lligat, del futbol femení ha sigut millor que la del masculí. Masculí, 2 empats. I en el femení, 2 victòries. Comencem per el llevant, que guanyà 4-0 contra el Madrid Club de Futbol Femenino, en un partit que era entre rivals directes. Ja diguem la setmana passada que si guanyava el llevant les passava en la classificació i així ha sigut. Se va iniciar amb un gol de Gio en el 17, que està molt bé Gio, du tota la temporada a gran nivell, i després Alba Redondo per la banda, hat-trick. 1, 2 i 3, en el minut 52 ja estava tot resolt. Amb la victòria situen cinquenes, que està molt bé, situen cinquenes les granotes, i el proper partit serà ja un duel directe, però per a veure si estàs dalt a la classificació o no, contra l'Atlético de Madrid. I com bé comentaves, victòria efectivament del València femení per 1-0 en el Puigades, amb gol de la gran Oriana Altuve, i aquesta victòria les col·loca en la 13a posició i a tan sols 3 punts del descens, així que esperem que puguen continuar sumant victòries i ser un poc del pou, i bueno, el proper partit serà contra el Deportivo Alavés. Sí, contra el Glorioso, a veure si les Ches poden eixir un poc més el pou. Recordem que les dues últimes són les que baixen, de moment estan a 3 punts del descens, que no és molt, així que haurien d'intentar guanyar. Si vols, passem al bàsquet femení. Com hem dit, aquest model serà un poc més ràpid, anem a condensar un poc la informació, sobretot d'actualitat, i el bàsquet femení són tot notícies positives. Victòria contra Casademont Zaragoza, amb una gran primera part on sumaren quasi tot l'avantatge. La veritat és que la primera part deixarà la feina feta. I continuen en la pugna per esta primera plaça entre Perfumerías Avenida, que és el gran rival a batre, València, que està segona, i Girona, que ocupa aquesta tercera plaça, i com totes les temporades pràcticament és aquesta pugna inacabable, no, Carlos? Sí, efectivament, sempre estan ahí a colzada directa entre els 3 grans equips del nostre bàsquet. I crec que volies comentar-me algo de que se'ls queda xicoteta la competició europea a les València Bàsquet, no? Sí, efectivament. Estem veient que la segona competició europea, per així dir-ho, l'Eurocup, se'ls queda xicoteta. Una llàstima que la prèvia de l'Eurolliga arribara després de la Supercopa i que, òbviament, la bateria, la gasolina, no donava per a més, però sí que és una llàstima perquè s'estan passejant absolutament. El partit d'ahir davant Namur és que dona vergonya, dona molta vergonya, però també és cert que dona minuts a totes, dona energia a totes, confiança, i que per una banda està guai perquè tot el món està content, totes les jugadores tenen protagonisme, però per l'altra banda el nivell no és l'òptim. Jo crec que València Bàsquet, en el plantel que té, podria competir perfectament a l'Eurolliga. Tant. I si pareix anem a la informació masculina? Efectivament, també parlem de victòria en l'apartat dels xics, 186, quedaren contra el... Per cert, el patrocinador, que si no m'equivoco és Surne, me sona a Surna, un jugador que va tindre el València Bàsquet, que era un poquet limitat, però bueno, feia el seu paper, que no està mal. I efectivament, guanyaren contra... Ahí està la matisació de Carlos Fajardo. Sí, ahí està, vos la dedique. Exacte, guanyarem un partit que va començar, com últimament comencen tots els partits davant els rivals més fàcils, un equip confiat, un poquet deixant anar les coses, no? I bueno, de fet és que anàvem perdent al descans, 41-57, una diferència de 16 punts que va costar remuntar, però òbviament la segona part entraren molt forts els jugadors de Penyarroia, Prepelix molt bé, Dubi, sobretot en el segon quart, va fer, crec que portava 2 punts a la mitja part i va fer 16 en el tercer quart, per no parlar de la figura estratosfèrica de Pradilla durant tot el partit, 21 punts per a ell, òbviament, una convocatòria a les finestres, com comentàrem en el podcast anterior, molt merescut, i he de ressaltar també una figura que sé que a tu no t'agrada, que és la de Josep Puerto, perquè no va estar molt bé en el primer quart. No sé per què dius que no m'agrada, si no mai que me cau mal. En la primera part no va estar molt bé, sobretot en tasques ofensives,
Però després sí que en la segona part, sobretot en el tercer quart, clavar dos triples importantíssims per a donar moral a València Bàsquet i començar a retallar distàncies, així que també donar-li enhorabona. I per cert, una dada, va estar en la primera llista de la selecció de 24 noms, que això no se fa pública, i després dels 24 noms ja se fa el tall de 14 o 15, crec que són, i ja després el tall de 12. Sí que se publica el de 14, però el de 24 no, i en aquesta llista de 24 estava Josep Puerto, així que, en certa manera, donar-li enhorabona. He de dir, Carlos, que fa poc vaig llegir una entrevista sobre Puerto, a Puerto, millor dit, d'Agència F, i m'agrada l'actitud que té. Deia a grandes rasgos que no volia conformar-se en el jugador que és ara, de defendre i tirar de tres, i que volia millorar totes les facetes del joc, així que me pot caure millor o pitjor, però això t'anava a dir, te cau millor o què? No te cau millor encara? Continuem, si vols, continuem. No teniu connexió de la Ribera? Volies parlar de Dubi lesionat, no? Sí, efectivament. També tenim una nota discordant, ja que tires els balons fora, i és que continuen les lesions. Dublevich, que, ara ho comentarem, perquè jo no sé si és bona o dolenta notícia, però Dublevich es va ressentir una altra vegada d'un esguins del turmell que estava arrossegant ja des de fa, crec que eren 3 setmanes, 3 partits, 4, 5 partits, claro, estem parlant dels partits complicats. I això volia comentar un poquet, Rafa, si te pareix, per a inaugurar aquesta nova estructura, traure a debat un poc la situació de lesions que hi ha en València Bàsquet, que sé que tu també estàs seguint de prop cada volta més, i que no sé si recordaves en algun planter professional un percentatge tan alt de jugadors que han d'ausentar-se de partits. Bé, si te pareix, donem pas a lo que anirem fent durant els pròxims programes, que serà aquesta segona part de reflexió, d'opinió sobre algun tema en concret, i aprofitant que hem acabat parlant del bàsquet masculí i d'aquesta lesió de Dubi, doncs anem a iniciar este debat, no?, de les lesions al València Bàsquet. No tenim la voluntat d'oferir totes les informacions que hi ha, perquè seria com sobrecarregar a l'oient, però sí que hem de dir que crec, i corregis-me si no és així, que només són 2 els jugadors de la plantilla actual del València Bàsquet que no s'han lesionat, que no han patit lesions durant aquesta campanya. I això és un tema molt greu, que no havia vist jo en cap equip, ni a nivell de bàsquet, ni a nivell futbolístic, ni a cap nivell, i que condiciona totalment tots i cadascun dels partits que has d'afrontar. Clar, hem de pensar com de complicat és portar un bon planter de jugadors, com de complicat és, sense tindre un bon aparador, fitxar fora del teu bàsquet o de la teua lliga i atraure gent de fora que puga tindre un perfil bo si no jugues a Eurolliga. Però és que, clar, tu conformes un molt bon planter, saps que enguany te toca jugar una competició menor, i ja tenint un planter que, òbviament, jo crec que és molt bona gestió per part de la direcció tècnica, traure un planter com el que tenen, 12 jugadors molt bons. Molt competitiu. De fet, Eurohoops, el portal de bàsquet global i europeu especialitzat, va donar a València Bàsquet com dins del top 5 de favorits per a guanyar l'Eurocup. Però clar, si se te lesionen, com bé has dit, tots els jugadors i damunt, tots els fitxatges lesionats, solament queden amb salut Pradilla i Puerto, que estem parlant de jugadors que tenen 20 i 22 anys, si no m'enganye, o 19 i 22, doncs estem parlant d'una situació molt fotuda. I sí, està molt bé l'Alqueria i està molt bé reforçar amb jugadors joves, però estàs parlant de moltíssimes lesions i el que estàs parlant és que jo crec que al bàsquet professional o a l'esport professional mai, no sé si mai s'havia vist, però pocs casos han d'haver. Sí, jo no t'ho he dit abans per a pillar-te un poquet per sorpresa, no? No és res preocupant, però tinc 2 o 3 qüestions que vull plantejar-te per a veure un analista del bàsquet com tu, que porta tota la vida mirant el València Bàsquet, com veu aquesta situació. Sobretot volia començar per on creus que està el problema?
perquè han sigut lesions de tot tipus, baixes per situació de gastroenteritis, per Això és també un torcedures altre dels tema. turmells, per lesions musculars. Cadascuna és diferent i totes no se poden evitar, però segur que hi haurà algunes que formaran part de certa planificació a nivell físic, a nivell de seguiment de l'estat físic dels jugadors, que a lo millor sí que se podrien haver previst i evitat. Com veus la situació? És que és cert que hi ha temes com que hi ha hagut uns Jocs Olímpics, unes finestres per a classificatòries preolímpiques que Prepelic i Tobi han jugat i han estat lesionats, que Víctor Claver ha jugat als Jocs Olímpics i ha estat lesionat, que Xavi López Arostegui es va lesionar als Jocs Olímpics, que sí, a veure, compromisos en seleccions, però no sé què dir-te. No sé què dir-te perquè ja la pretemporada sí que és cert que la comences després i ja hem fotut estar a un nivell equilibrat, perquè òbviament tornes de les seleccions dels Jocs Olímpics i el planter d'ací està treballant ja d'una manera, vols arribar a aquest nivell i t'esforces massa, pots trencar-te, val. Sí. Però jo entenc que això passe 2, 3, 4 jugadors com a moltíssim. Entonces, per ahí ja esa raó podria ser, però òbviament no respon a totes a la quantitat gran de lesions que han hagut. Després, és que no també jugadors que estigueren en la pretemporada i que després no acaben tampoc d'estar al seu màxim nivell i que també acaben lesionant-se. No entenc tampoc per què ha pogut ser. El cas és que els jugadors que més compromís han tingut o que abans han arribat a València, sobretot en pretemporada, en estiu, són els que no s'han lesionat. Però clar, en tots els equips passa que hi ha jugadors que arriben tard de seleccions o del que siga, de vacances. Entonces, no sí, a sé. veure, sol passar que en un any natural en el que hi ha competició de seleccions, les estrelles, els jugadors top com els que té València, solen patir de lesions. Això passa en tots els equips grans. Sí. I se sol dir que fins a novembre, desembre, com a molt tard, que ja estem ahí, ja l'equip ha d'estar ja reestructurat, descansat. En les primeres jornades se li dona importància a jugadors secundaris, però la qüestió és que ara continuen amb moltes lesions. I la segona pregunta que te volia fer és: quina de totes les lesions creus que està sent la més decisiva a l'hora de que el València, no vull dir que acabi de funcionar, perquè va ser que la classificació en Lliga Endesa està bé en Europa, però podria estar en un punt molt superior, no? Quina creus que és la peça que està faltant? Dubi, Tobi, com? A veure, sí que és cert que han hagut moltes baixes en la posició de base, perquè, si no recordem malament, van estar lesionats 2 bases del planter. Un era Sami i l'altre no recordo si era Neno o Hermanson, però van haver 2 partits en el que solament estava Guillem Ferrando i un dels bases del primer equip. Han estat els 3 lesionats, tant Hermanson com Van Rossum com... Vull dir que hagin coincidit a la vegada, ha passat que coincidiren 2 bases. Doncs sí que hem tingut baixes en el xoc exterior, sobretot en la posició de base, no? La direcció, sí. I en la d'escolta, Prepelic, que és el més pur, també ha estat molt lesionat. El xoc exterior han hagut baixes, però és que en el xoc interior també han hagut baixes. És que estem parlant de que tots els jugadors han estat lesionats, menys Pradilla i Puerto, que podem considerar-los pràcticament pareguts. Bueno, sí que és cert que Puerto encara hi tindrà més cos que Pradilla, està jugant per fora, juga de 2-3 i si fa... Bueno, de fet, crec que no l'hem vist encara jugar de 4, però 2-3 sí que juga, i Pradilla està jugant únicament de 4, però sí que té cos per a poder jugar de 3. De fet, estem veient que trobo molt avantatge tirant el baló a terra, és a dir, que podria jugar de 3. Però, si te dic la veritat, crec que València Bàsquet o Peñarroya, anem a donar-li mèrits, encara que jo no volia regalar-li res perquè era el substitut de Ponsarnau i a Ponsarnau l'havien pegat moltes baraes, com a les Oliveres, però Peñarroya
sí que està fent molt bon treball en lo que té, perquè és que, ojo, la situació de Peñarroya, com ha entrat a València Bàsquet i com està aguantant els matxos, Així que jo crec que no ha hagut cap baixa molt sensible, perquè s'ha pogut més o menys tapar a tots els jugadors, i sé que, òbviament, me vas a dir ara que Mike Toby és el millor jugador de la història del bàsquet mundial i que tu la notes, però jo crec que han sabut tapar. Tampoc te'n passes. Jo sols dic que és el millor jugador de la història d'Eslovènia. I és el millor jugador eslové de l'actualitat i no vull dir res més, ¿vale? Un poc més que l'altre, no? Com era l'altre? No, ixe no. Prepelic, l'altre que està a València Bàsquet. Clar, Prepelic, claro. Sí. Pensava que digués el Rubiet que jugava per allí, sí. No, però fora bromes, és cert que Peñarroya està fent un treball espectacular. L'equip està clavat. Crec que com es va lesionant a torns, que un partit no està una referència interior, l'altre no està una exterior, doncs que en cada partit va conformant l'equip segons les baixes, que és algo totalment normal, però que aquesta conformació de l'equip respon. I al final, la tercera pregunta que te volia fer, el tercer dilema és València Bàsquet va al 5è en Lliga Endesa. Va guanyar-li al Barça en el Palau, en l'única derrota que té el Barça. On podria estar, de les 4 derrotes que ha tingut, si haguera tingut el planter a la màxima capacitat, amb tots els efectius disponibles, on podria estar ara mateix? A nivell també de sensacions, A nivell de sensacions i de resultats. On creus que podria estar? Doncs mira, te responc i així tanquem aquest bloc de reflexió i opinió. Jo crec que si no haguem tingut lesions, òbviament pots fer partits dolents, però per la qualitat del planter, a la Lliga Endesa possiblement no hagués perdut ningú o un partit en tot l'inici. Igual que va passar l'any passat en un tram d'Eurolliga en el que començares sent segon d'Eurolliga. Equips que estan sòlids, que són un bloc i que tenen tantíssima qualitat, jo crec que se li pot exigir guanyar pràcticament tots o perdre 1-2 partits a l'inici de la Lliga Endesa, més que res perquè sí que és veritat que en l'Eurocup t'ha costat un poquet adaptar-te perquè no sabies per on venien els tirs. Així que jo crec que havíem d'haver exigit, o seria lo lògic que si hagueren estat tots, haguem perdut com a moltíssim 1 o 2 partits. Així que jo crec que si hagués estat tot el planter estaríem molt més amunt, com pot estar Tenerife o com pot estar equips que no esperaven que estigueren ahí dalt. No voldria... Això, no? Sí. Estaríem per darrere de Real Madrid i Barça, que efectivament. Objectivament se pot dir que tenen millors plantilles i no han tingut tantes baixes, però per davant de Tenerife i de Múrcia haurien d'estar. Òbviament, efectivament. Així que, si vols, i de fet no voldria tancar abans de recordar que, òbviament, aquest moment de reflexió, opinió i, bueno, s'han comportat, anava a dir de raje, però no hem rajat lo suficient de que València Bàsquet no decidís que fitxar. Però més que res perquè no tenim temps. Així que, si vols, ho deixem per a que els nostres proletaris puguen fer-los saber les seues objeccions via... Que sempre estem oberts a l'opinió dels nostres proletaris. Efectivament. Així que us emplacem a que parleu vosaltres mateixos a les nostres xarxes o si teniu el nostre telèfon personal, fer-lo servir. Així que tanquem, si vols, aquest bloc informatiu i opinatiu i parlem en Àlex, que té molta informació que contar-nos sobre tot l'esport. Així que una pausa i parlem de tot el poliesportiu. El Polideportivo CV te ofereix la informació poliesportiva. Molt bona vesprada, Carlos i Rafa. Una setmana més a aquesta secció del Polideportivo, on contem el que passa a tot l'esport que no és tan visible com el futbol, el bàsquet i la resta d'esports que veiem tots els dies. Esta setmana tenim moltes competicions, també tenim competicions de seleccions, però anem a començar amb el hockey, perquè aquesta setmana juga el València Club d'Hockey davant l'Atlètic Terrassa, juga davant el líder. És un partit complicat per a les xiques del València Club d'Hockey,
però de segur que lluitaran el màxim com estan fent totes les setmanes. Fins ara mateix estan a la 7ª posició. No em pare així en l'hoquei perquè també juguen els xics, en aquest cas els xics de la divisió d'honor B de Giner de los Ríos, que juguen davant Sant Cugat. Ells sí que es juguen un poquet més, perquè ara mateix estan 15 en la classificació, són un dels equips que té que lluitar per aquest ascens i juga davant un rival que està un poquet més baix en la taula, està 8è, així que a veure si els xics de Tafalla aconsegueixen una victòria important. Se n'anem al rugby femení, perquè a sols se juga un partit i juguen les Abelles davant el Guecho en terres basques el diumenge a les 12. La resta descansaran per aquest format de 8 equips. També hi ha divisió d'honor, però en aquest cas masculina, perquè les Abelles juguen també en el País Basc, davant Guernica, també a les 12 el diumenge, però tenim més partits. Per exemple, aquest partidàs també diumenge a les 12 entre la Vila i el Barça, partidàs el que tenim en la divisió d'honor del rugby masculí. En quant al futbol sala, avui mateix, divendres, juga el Llevant de futbol sala, que no està en la millor situació lliguera, està en la 10ª posició, ara mateix a 4 punts d'aquest play-off, en la zona on hauria d'estar, juga davant el Manzanares, equip que ha ascendit aquesta temporada i està situat en la posició 14, així que hauria de ser un partit un poquet més plàcid del que està siguent la temporada per al Llevant. En quant a l'handbol, parem perquè avui ja juguen les guerreres. Recordem que es disputa el Mundial d'handbol femení de l'1 al 9 de desembre amb 4 seus, per exemple a Torrevella, també tenim altra a Castelló, a Llíria també juguen, així que avui es juga el primer partit d'un torneig internacional en Madrid, en el que Espanya jugarà davant Eslovàquia, Polònia i Alemanya, tant d'avui, demà com el diumenge, així que 3 partits importants per a aquesta preparació. Finalment, en l'handbol, però en aquest cas dels xics, perquè ells no tenen mundial, en la Lliga Sobal el Benidorm jugarà davant el Logroño el diumenge a les 12. També partit important, un Benidorm que ve d'aquest paró per el coronavirus, però ja juga el diumenge a les 12 i tractarà d'aconseguir la primera victòria després d'aquest mal. També tenim a la divisió d'honor plata partit perquè juga Fertiberia Port de Sagunt davant el Caja Sur. El dissabte, demà a les 6:30, serà el partit al pavelló municipal d'Internúcleos. En quant a l'altre equip, l'Alacant juga davant el Barça B en un autèntic partidàs, un dels partits de la jornada. Serà el diumenge a les 12. Tenim molt el diumenge a les 12 aquest cap de setmana. Tots els equips han decidit jugar a aquesta hora. En quant a notícies, tenim 2 importants, perquè el circuit de Cheste ja ha posat en marxa la venda d'entrades per al Gran Premi de la Comunitat Valenciana 2022, que es celebrarà en novembre de l'any que ve, però després de tindre més de 76.000 persones, 76.000 espectadors al circuit, ja han posat les entrades perquè amb motiu del Black Friday i totes aquestes ofertes les han posat un poquet més barates. Així que si voleu anar, ja sabeu, entreu al circuit, a la web del circuit i agafeu ara les entrades perquè són les més barates ja segurament de tot l'any. I finalment tenim un esdeveniment que és el diumenge 28 de novembre a les 10, que és la marxa contra el maltractament. Començarà el passeig de l'Alameda a l'altura del Pont de les Flors i també és una molt bona iniciativa. Així que així tanquem aquesta secció del polideportiu. Recordem horaris en València Capital Ràdio aquest cap de setmana, dissabte de 7:30 a 9 i diumenge de 4 a 8, amb un programa que tindrà molts campions del món, molts valencians campions del món. Així que tanquem així aquesta secció del polideportiu. Arriba el fred, manteta i factoria esportiva.
Efectivament, Àlex, ja ho he escoltat. Moltíssim esport aquest cap de setmana. En la nostra actualitat esportiva valenciana tindrem actualitat al món del rugby, de l'hoquei, de l'handbol, del futbol sala. Hem parlat hasta de Cheste 2022. És que Àlex mos porta la informació al detall de tot l'esport i del món poliesportiu i, com no, també, òbviament, de la marxa contra el maltractament de la dona que tindrà lloc a l'Albereda. Tant de bo te vega per ahí córrer, Rafa? Que últimament no fas molt d'esport i a veure si t'espaviles, que vaya tela. I aniré només en un calçotet, Carlos. Vale, m'agrada. Sí, ara que fa calor. Abans d'anar-nos, important, els nostres amics dels mestallistes, de CD Mestallistes, que juguen una altra volta partit europeu, que juguen la Champions dels humils, del futbol popular, la Phoenix Trophy, el dimecres que ve en 4 carreres davant d'un equip d'Hamburg, crec que és aquesta setmana, els Raptors o alguna cosa així, crec que se diuen. Així que, no, Raptors va ser la setmana passada en Praga, no sé com se diuen, Falcons, crec, i són d'Hamburg. Raptors me sona que són de Toronto. Sí, de Toronto. Raptors, sí, que molt bona. Per cert, ja que parlem d'informació, els Toronto Raptors va guanyar un anell Marc Gasol, que torna al nostre bàsquet humil, a l'Alebor, a un club amic, al Girona. Així que anem a anar tancant. Rafa, xarxes socials tenim per ahir? Sí, i ens alegraria molt que ens seguireu perquè ens ajuda moltíssim, no, Carlos? Ens ajuda, no? Tindre seguidors és la clau, és la clau. Que, per cert, estem a puntet d'arribar al centenar. Bueno, ara, en aquest moment que estem gravant, segurament estem ja a prop del centenar i mig, segur. Perquè, clar, com sou tan cracs, els nostres proletaris... Estem parlant de reproduccions a Spotify, YouTube... Impacte. Impacte. L'impacte és el més important, sempre, Carlos. Clar. Bé, recordem als nostres oients, en Twitter ens podeu seguir a @fesportiva, tot junt, i a Instagram, Factoria Esportiva, fàcil i senzill. Doneu-nos amor, doneu-nos recomanacions, què voleu escoltar, quin és el tema d'opinió que més vos agradaria que tractàrem, i nosaltres anem a escoltar-ho i a llegir-ho en tot l'amor del món. I te pareix que també se subscriuen a YouTube i de vegades en quan li donen un poc de like i amor a Spotify i a iVoox? No estaria gens mal, però com no ho he dit jo, saps? Ja no m'apeteix tant. Però bé, sí, podeu fer-li cas al nostre proletari Carlos, donar-li like a YouTube. I ja que estem, mira, anem a fer una prova. Com igual no escolteu tot el programa, igual regalem un iPhone 11 al que ho demane. Ale, te pareix bé, Rafa? Qui el demane tindrà el seu iPhone 6, no? Has dit? 11, l'últim que n'hi ha ja. 11, ara que va pel 13 i un caixó de caquis del camp de Rafa. Vale, pues tu poses l'iPhone i jo els caquis. Fins així, no, Carlos? Doncs exacte, sí, ara va deixar ja de dir tonteries, que se'ns acaba el temps, així que moltes gràcies, Rafa, per una setmana més. És a tu, Carlos, sempre. Sí, i a tu eres molt gran. 3 setmanes ja la gent escoltant la teua veu. No sé com aguanten. Ningú ho esperava, No, ningú ho esperava. Res més. Fins així, ja sabeu, si voleu el vostre iPhone 13, parleu-vos a les nostres xarxes socials, perquè igual ho donem. Una abraçada, ja sabem. Hem de donar-li molt d'amor a Factoria Esportiva. Abraçada. Ens veiem, proletaris. Quan vulgui li dones a aturar.